Hola, què tal i benvinguts al primer entre tres de l'any. A finals d'aquest mes de gener tindrà lloc a la nostra ciutat una de les cites esportives més importants, la mitja marató Ciutat de Terrassa. És per això que hem convidat l'atleta Carme Ballesteros perquè ens expliqui com s'està preparant la cursa i també com es diu el món de l'atletisme amb ulls de dona. Doncs comencem. Som-hi. Ara sí, és el moment d'entrar en el món femení de l'atletisme i ho fem saludant a la nostra convidada, l'atleta Carme Ballesteros. Benvinguda a l'Entre 3. Hola, què tal? Bona tarda. D'entrada, sempre demanem als nostres convidats que triïn un color. Has escollit el color verd del plató. Per què, Carme, el color verd? Esperança. Senzill. L'esperança, sí. Sí, sí, a veure si aquest any guanyo. Guanyo aquesta mitja marató, que sí, ja hi has sí. participat en d'altres ocasions, que també has fet podi, ara en parlarem amb els espectadors, però esperem que arribi aquest número 1 a dalt de tot. Ja és difícil, perquè ja estem començant a acabar els torrons. Ja tenim una edat i ja costa, però bueno, mai és tard, si la dita és bona, què diuen. I sempre hi ha esperança, esperem que el color verd sí, porti. Sí, sí. Doncs bona sort. També demanem als nostres convidats que ens portin un objecte. En aquest cas n'has portat dos, molt personals. Parlem del més gran, d'aquest estampat que veiem aquí, què és exactament? És un buf. És un buf que és un buf personalitzat, que, bueno, el qual regalo a la gent més estimada per mi i que significa alguna cosa per mi. I aquest precisament, bueno, el porto quan corro, el porto sempre aquí al front. Hi ha unes quantes fotos meves, sí. Una de quan feia castells, i tres més de quan de fites importants que de curses que he fet, la marató de Nova York, que vaig quedar primera espanyola, la de Barcelona, que vaig quedar campiona de Catalunya de marató, i una altra que és de la Festa Major de Terrassa, que està una mica més amagat. Però aquest buf està signat també per algú important. Sí, està signat pel meu ídol des de que era jo joveneta, tenia com tothom, com tota la gent jove i gent no tan jove. Tenim un ídol o una ídola, i és un cantant anglès que es diu Paul John, i vaig tenir la gran sort de conèixer-lo personalment, i que sempre que vaig a Anglaterra i el vaig a veure en algun concert, doncs puc parlar amb ell una estoneta, i ell també el té, aquest buf. Compartiu, doncs, el buf, però dèiem als espectadors, has portat dos objectes, l'altre que és una meravella, un collar que sempre t'acompanya a les curses, però sí. Amb una protagonista que en definitiva ets tu, em sembla. Sóc jo, sí. Sóc jo, és de la foto de la marató, de la que vaig quedar campiona de Catalunya, i està tret de la foto aquesta, que està amb tots els detalls, amb el número, també el buf al front, tot. I la marca, registra. I la marca, sí, sí, correcte. Sí, sí. Bé, doncs ja tenim el color, l'esperança, que ens acompanyarà en aquesta xerrada, els objectes, i ara sí que... Sí, comencem, perquè aquest programa ja sabeu que dura 25 minuts i és com una mica una mitja marató, també. Doncs vinga, comencem a fer-la, tret de sortida. Comencem, doncs comencem parlant d'aquesta mitja marató del dia, el diumenge 26 de gener. Comentàvem abans, comentaves ara també, que se t'està resistint aquest primer lloc. Estàs preparada per aquesta quinzena mitja marató? Sí, jo sempre intento estar preparada. Clar, és difícil dir estic preparada perquè mai pots preveure ni saber el dia que tindràs, perquè depèn també molt del dia com t'aixeques i la setmana que has passat, això. Els entrenos els porto bé i tot això, però, clar, segons també la gent que ve, ja us he dit abans, costa molt cada dia entrenar, estar allà dalt, mantenir-se, la constància d'estar sempre fent, intentant estar pels primers llocs i això, i és molt difícil, i ja, com dic, comencem a tenir una edat i es nota i, bueno, i ja, depèn, sempre hi ha, el millor lloc que he quedat a la mitja Terrassa ha sigut el segon, per poquet, però ha estat al segon lloc. Perquè com planifiques els entrenaments? Ara que s'acosta la mitja marató, ho intensifiques? O quants minuts al dia? Com programes els entrenaments de cara a una cursa? Bé, jo normalment, els entrenaments, tot s'ha de dir, me'ls porta el Vicente Muñoz,
que el saludo des d'aquí perquè és un gran entrenador. I sempre amb els programa ell, segons les curses que tinc, els objectius que tinc en un mes, cap a un mes enllà, i sobretot quan tinc la marató pues, em fa uns altres tipus d'entrenament, les mitges també me les preparo d'una altra manera, però normalment sempre els entrenaments són més o menys iguals. Ell pues, faig 3 dies a la setmana rodatge de diferent manera, més aviat suau, pujades, el que toqui, i 2 dies a la setmana les sèries, que és més específic, i també estan adequades al tipus de competició que tinc al cap de setmana, o en 2 caps de setmana, o així. Mm. Després la Mariona explicarà una mica el reguitzell de llocs on has corregut, però ara parlem de Terrassa, la mitja marató. Mm. El fet de córrer a casa, això suposa una motivació o al revés, una mica una certa pressió? Bueno, motivació molta, perquè és la meva ciutat, i et motiva molt. A més, quan corro a Terrassa, pues, és que vas tot el circuit, Carme, perquè et coneix tothom, però al mateix temps molta pressió, perquè tu vols quedar bé, et coneix tothom per això mateix, i si no et surten bé les coses, pues la gent també de vegades et diu, què t'ha passat? Com és que, m'entens? Que hi ha de tot, hi ha gent que no, però hi ha gent que diu, hosti, la Carme, que avui no ha tirat, o avui, jo què sé, no està bé. Vull dir, quan vaig estar lesionada també m'ho van preguntar, i clar, i això pica una mica, no? Va, doncs sortirem al carrer també amb aquest verd d'esperança. Almenys disfruta, que passa tu bé. Sí, tant, que sí, això segur. Fem una mica un pas enrere, com vas començar els teus inicis? És a dir, què et va portar o qui et va portar cap al món de l'atletisme? El meu marit em va portar. Bueno, em va portar ell perquè, jo sempre ho he dit per equivocació, perquè ell es va inscriure, ell feia INEF, i jo es va inscriure a la Festa Major, i em va dir que l'inscriguis jo, vaig anar jo, el vaig inscriure, i com que no portava el seu DNI vaig donar el meu. I jo no tenia ni idea de lo que era això. I bueno, llavors el dia de la cursa em diu que no la faig perquè tinc castells i no em donarà temps i no la faig. I jo em vaig espantar i dic, buf, i jo he donat el meu DNI, a veure si em passarà alguna cosa. I vaig anar jo i em vaig plantar allà a la sortida i la vaig fer. La vaig fer i no sé si vaig quedar entre les 20 primeres o així, sense entrenar ni res. Jo no sabia el que era córrer. Jo era d'aquelles que mirava la gent corrents i deia, puf. Per tant, això és de portar sang, no? I fins i tot, per esclar, sense treballar-ho de cop i volta, pam! Vas descobrir una vocació, no? Clar. Ara, l'endemà, clar, baixava les escales d'esquenes, perquè no podia plegar les cames. I llavors un noi que era el que preparava que feien INEF i això i al gimnàs on estava jo, que és l'Enric Barrull, em va dir, hosti, home, doncs podies venir a entrenar, perquè se't dona bé, has quedat bé i tal. I mira, i em vaig començar a engrescar algun dia i això, i al final pues, vaig anar a algunes curses amb ell també, i mira. I al final, després de tants quilòmetres, ja és la teva vida. Què significarà per ara l'atletisme, ser atleta? Per jo per mi és vital. Jo haig de córrer ni que sigui cada dia... Jo quan marxo de vacances dic, descanso, no m'emporto les bambes. I a última hora faig així, les agafo i allà amb un raconet les poso. Perquè i les acabes utilitzant. Sí. 20 minuts, com a mínim, 25, inclús quan hi he estat lesionada, jo he de fer res, una miqueta, perquè ho necessito, i em trobo millor, desconnecto, i trec l'adrenalina. I va bé, i és vital. Terrassa és una ciutat agraïda per l'entrenament, ja no parlem de la mitja marató i del circuit, sinó acollidora de cara als atletes, professionals o no, que volen recórrer els seus carrers. Bueno, aquí hi ha... Jo crec que no gaire. No gaire, perquè o te'n vas al parc, clar, o te'n vas... Jo, clar, nosaltres optem... Jo vaig al parc moltes vegades perquè no tinc una altra opció, però el parc és bastant impossible ara córrer perquè hi ha molta gent, també amb gossos, sí, gossos, bicis, patinets... bueno, i llavors també sembla que els molestis, potser ser gent que va amb el gos 4 metres amb la corda travessada, bueno, i que crec que falta una mica de civisme en aquest aspecte en el parc. I de pedagogia de convivència en un espai comú, no? I llavors nosaltres sempre, jo amb la gent que vaig, intento anar sempre amb algú per sortir al camp, i ens n'anem o per allà les Martines, les Fonts, que vas per allà darrere, Vista Alegre, Campalet i Vista Alegre, tot allò, o te'n vas a Mossèn Oms, però clar, has d'anar sempre amb algú, i també, bueno, jo sempre que puc a la Mola. A la Mola i ja està, que m'encanta.
Per tant, aquest potser seria, si haguéssim de recomanar als nostres espectadors algun lloc per anar a córrer, potser aquests recorreguts sí, que has fet, no? Sí, sí, perquè ara portem molta gent que no els coneix i estan encantats. I diuen, però jo no sabia que existia això. Vull dir, perquè veuen casa i es pensen que són urbanitzacions, però hi ha molt camp. Ahir, precisament, l'Anna Cos va venir amb nosaltres sí? i va dir, però això jo no sabia que existia, m'entens? I ja porta molts anys també corrents. I per descobrir. O sigui, no, també pots anar a Vallperdís, però a primera hora, no? Correcte. Als 8 del matí, que allò no trobes ni el gos allà. O darrere. O darrere. Sí, sí. Que la ginyesa ja també, està també recollida. Breument, prefereixes córrer en pista, un circuit, les teves predileccions, o asfalt, muntanya, ara que deies aquestes opcions, amb què et sents més còmode? Home, jo em sento més còmode amb asfalt perquè per mi és més ràpid. Sempre l'asfalt s'agraeix més perquè vas més ràpid. Però ara per ara prefereixo la muntanya. Si haig de triar, he fet algunes coses més de muntanya perquè em trobo més, com més lliure i les articulacions, les cames ho agraeixen més. Clar. Perquè l'impacte no és tan dur. Mm. I bueno, és més sa, per mi, més sa. I aquí tenim una muntanya fantàstica. I tant. Canviem de terç? Va, canviem de terç. Parlem breument de salut, perquè tu tens una dificultat respiratòria, tens certa dificultat per respirar, perquè et falta un tros de pulmó, no? Sí. Això, quines dificultats pràctiques et suposen a l'hora d'entrenar com de córrer? Com ho notes? Bueno, això es nota perquè em falta un lòbul del pulmó dret, i es nota perquè, clar, tens menys alveoles al pulmó i llavors la capacitat de respiració i de recuperació sempre és més lenta perquè suposo que les aspiracions són més, et costen més. Jo quan corro pues, a l'aire l'agafo molt més forçada que la gent que es veu normalment, que sembla que vagi... Però bueno, t'acostumes a tot. Jo vaig començar a córrer ja amb aquesta operació, amb aquest problema. I al principi sí que hi ha vegades que et costa més recuperar-te perquè es nota segons la cursa, potser pues, notes que tens com agulletes i això, però en principi no he tingut mai cap problema i ja et dic, vius així i t'acostumes. No, o sigui, no, que amb el 100% de capacitat pulmonar les marques ja serien nosaltres. Bueno, això ja m'ho han dit sempre metges i metges que, els metges que em van operar, que em veuen ara i això, de vegades que he anat a visitar-los, a saludar-los o això, ja m'ho han dit que, bueno, que és una passada, que estan molt contents de que no s'ho esperaven pas. Vull dir que, uh-huh. I clar, serien bastant més bones les marques. Tot i que això ho són ara. El diumenge 26, a part d'aquesta quinzena mitja marató, també hi ha la cursa Santi Centelles, que en aquest cas és la novena edició, que es va crear una mica per la gent que volia córrer la mitja marató, però que no arribava a la mitja marató a fer aquests 21 quilòmetres. Com veus aquesta moda que s'ha posat una mica de córrer, que tothom va córrer ara? Bueno, jo crec que és com tot, també una mica, és la moda, però bueno, crec que també jo crec que també té a veure molt la crisi, crec, perquè clar, tu compres unes bambes, us a córrer i està, de l'altra manera t'has d'apuntar a un gimnàs, has de pagar una quota, t'has de comprar roba més adequada, perquè si no, no quedes fashion i clar, i fas el ridícul. En canvi, per anar a córrer et fiques unes bambes, unes malles que tinguis, uns pantalons curts i ja està. El problema d'això és pues, que crec que hi ha gent que no sap ben bé el que és córrer, de vegades es posen a fer més quilòmetres del que poden fer i bueno, això hauria d'estar una mica dirigit al principi. Si més no, pues, demanar consell a algú que se'ls pugui aconsellar bé. Mm-hmm. És una mica perillós si no controles una miqueta el tema. I així ja que et tenim a tu ara aquí... Aprofitem-ho. Sí, alguns consells per aquesta gent que s'apunta ara a la moda de córrer i que diu, m'apunto la... Que se'n van al parc, no? Se'n van al parc, aquesta autopista que dèiem. Sí. Què els hi recomanes? Home, jo els hi recomano que comencin molt a poc, que comencin caminant i corrent, i quan descansin que caminin, que tornin a córrer una miqueta, i que cada dia incrementin pues, un o dos minutets del que han fet el dia anterior. De totes maneres, nosaltres, no és per fer propaganda tampoc, perquè no és propaganda, però no pots fer-la. El California, que és el meu club, sí. Ha fet uns grups de nois i de noies que surten tots els dies i que poden venir sense cap cost ni res, és gratuït, poden venir, nosaltres els assessorem, anem amb ells, els acompanyem, tant nois com dos nois que entrenen els nois, com
una altra noia, que és la Maria José i jo, que entrenem a les noies. I van més guiades i tenim, bueno, som un grup de quasi 70 ja. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Un consell, les bambes, perquè esclar, també això quedem de les modes, no? Sí. Que a vegades comprem la que més ens agrada, però potser no és l'adequada per trepitjar asfalt. Això també s'ha de tenir en compte, sí, el calçat, sí, als peus. Sí, perquè normalment potser algú té unes tenis d'aquestes a casa i se les posa sobre a córrer, clar. No és gens bo, perquè han de ser unes bambes que amortiguen un mínim. No és el mateix caminar o jugar a tennis que anar fent impacte tota l'estona amb els peus, clar, i les cames a terra. Esperem que prenguin bona nota els nostres espectadors. Tornem a entrar en el currículum o en la teva trajectòria, en els quilòmetres i quilòmetres que has fet. Has participat en maratons internacionals que déu-n'hi-do, no cabríem mai. Has guanyat la 10.000 a Reykjavik, la de Nova York, dos cops, que de fet va ser primera espanyola, abans ho deies, sí, també la presentació. Has guanyat dues vegades la de Jean Buin, vas quedar també tercera al Corte Inglés, mitja marató de Hannover, la doble marató per etapes a Anglaterra. N'hi ha alguna, sí, que no hi hagis participat i t'agradaria? Te'n queda allò d'encara, em queda aquell coquet. O que hi hagis participat, però t'agradaria tornar-hi. Home, m'agradaria tornar-hi a la de Nova York i a la de Chicago, això segur. Sí. I la de Londres, la tinc. Mira, jo vaig molt a Londres. Cada any vaig, i cada vegada que hi vaig, competeixo. Sí. Perquè m'encanta la ciutat i m'agrada la manera que tenen ells de fer les curses i córrer allà, no? I el tipus de carreres que fan, de curses que fan. I llavors, clar, la marató és una fita que tinc pendent. El que passa és que és difícil córrer-la. Sí? Per què? Perquè has de tenir algú que visqui allà i et pugui fer la inscripció, o t'has de posar a la llista, o has de fer-ho en viatge organitzat. Que la faré? Sí que la faré, clar que la faré. Però de vegades, si haig de triar entre anar a la marató o anar a alguna cursa d'aquestes que vaig, clar, que m'agrada molt perquè són menys multitudinàries i, a més, són originals, perquè una que vaig fer era per hípiques de cavalls i anaves per allà, les hípiques amb fang fins als turmells i el trofeig era una ferradura de cavall. Clar, òbviament. Vull dir, són curses molt originals i tot, quasi totes les fan per recollir fons, per causes. Ara parlàvem d'aquests viatges, però clar, els costos, qui els cobreix, no ha de ser pas fàcil participar. La il·lusió t'hi porta, no, l'aspecte físic estàs preparada, però com funciona tot aquest tema? Home, en el meu cas, els costos me'ls pago jo. Vull dir, no tinc cap ajuda de res. Ja, perquè al mínim són dues nits que has d'estar. Sí. Bueno, la inscripció i tot, sí, el que comporta, no? Per tant, sí, sí, és una despesa... Sí, sí. Que l'assumeixes. Són diners que els assumeixo jo. I bueno, l'únic que quan vas per la federació, com quan vaig anar a Finlàndia, doncs llavors sí que et paguen ells la inscripció, però ja està. La inscripció del dorsal. Per tant, tant d'esforç està reconegut. Encara queda molta trajectòria, molts quilòmetres a córrer. Sí, no, queden molts quilòmetres. L'atletisme no està gens reconegut. Almenys els que no som tan èlit, que som una mica mig amateur, mig èlit, si t'agrada córrer i fer segons quines curses a l'estranger, inclús aquí te les has de pagar tu. I per tant també valores, ja no tan sols l'aspecte físic, sí, i el rendiment, sinó això que dèiem, no? Valorar si em compensa, encara que em faci il·lusió anar a Londres o participar en d'altres. No, home, nosaltres el que fem també, la majoria d'atletes que portem molts anys corrents, és dosifiquem molt les curses, clar, perquè clar, ara cada cursa és, bueno, és quasi bé un sopar inscriure't, sí, a una cursa. I clar, i s'ha de valorar una miqueta si et surt més a compte anar a la muntanya a entrenar o pagar 15 euros i anar-te ja a fer carrers cap aquí, cap allà. O sigui que sé que s'ha de fer perquè, bueno, si s'organitzen curses s'ha de participar, però bueno. Costa. Per tant, que aquest bloc ja encara a la recta final, has calculat mai els quilòmetres que has corregut? No. No. Però amb curiositat. Pots implantar un xip, no? No, no, no ho sé, a vegades... No, però molts. Molts, evident. Molts. Evident. Moltíssims. Ja els calcularem. Molt bé. Abans comentaves que havies començat a córrer per la teva parella, per aquesta mena d'incident, però vas decidir no tenir descendència, no tenir fills, fins que no vas veure uns objectius a complir. Explica una mica quan vas decidir, ja puc tenir un fill, una filla en aquest cas. Jo vaig començar, clar, jo treballava amb nens, ja porto 20 i pico d'anys treballant amb nens, i estava de nens una mica fins al capdamunt, i llavors... Clar, i quan tindràs un nen, i quan tindràs un fill, i al final
que jo deia, jo primer vull disfrutar, vull gaudir de la vida, vull viatjar, vull assolir pues, objectius que tinc. I llavors, clar, ja quan vaig començar a fer les marques que volia fer i em anava, se'm anava ja quasi bé passant l'arròs, vaig dir 33, 34, i que aquest any ja els 35 ja, si no, bueno, ja vaig veure que vaig fer el que volia i vaig dir, vinga, ara ja o tens ara la criatura o ja no la tindràs. Mm. I l'hora de conciliar-ho, perquè els primers anys, sobretot, els fills tenen molta dependència de la mare. Com, bueno, com vas fer la conciliació aquesta pels entrenaments i per... Bueno, quan havies de marxar fora, com ho fèieu? Marxàveu tots? No, bueno, quan vaig anar a Nova York, la nena no, sé, no tenia ni un any, em sembla, encara. Clar. O un any justet. I llavors, clar, el meu marit val molt i clar, ell s'ha encarregat sempre també... Ho fem tot bastant els dos, ell pues, si fica rentadores i fa de tot, vull dir que... I jo l'he entès amb ell i ell m'ha entès amb mi amb les nostres aficions i ens compenetrem bastant bé amb això. I cedim quan li toca un i quan... Aquest equilibri que s'ha de trobar i treballar. Exacte, i els meus sogres també, pues, clar, amb el tema que els tenim allà al costat, pues, ens han ajudat molt també amb la nena. Professionalment, tu et dediques a la formació, a ensenyar gimnàstica, sí, tant a sí. Nens nenes com a dones. Com a dones. En el cas dels nens, la gimnàstica i l'atletisme són esports que s'associen a vegades de grans dels homes, a vegades, sí. No? Sobretot l'atletisme. Veus diferències en els nens i les nenes quan són petits a l'hora de la motivació per practicar aquests esports? Segons l'esport. En l'atletisme el nen potser té de vegades més motivació. Des del meu punt de vista i des del que jo he viscut. I a la gimnàstica, més aviat són les nenes. El que passa és que hi ha nens que també estan molt, molt motivats. Potser de 10 cada dos nens. Però jo crec que més o menys segons... També té molt a veure amb el nen i la nena i el que li agradi a ell, realment. Mm-hmm. Si un nen o una nena fa el que li agrada, ho farà de conya, vamos. I tant. Mm. Sí, sí. I en el cas dels adults? Quina resposta tens? Són gent que s'inicia tard en aquests esports? O són gent que ha anat fent i llavors busca un... que sigui dirigit, ser dirigits? Bé, hi ha gent que... hi ha de tot, perquè hi ha alguns que no han fet res en sa vida i comencen i s'engresquen i són molt constants. Hi ha altres que, com que ja han fet, pues van venint i fan i es cansen i tornen i com que ja ho he fet, pues ja ho tenen com més avorrit, no? Però... quasi tot tipus d'esport ja, perquè està tot ja bastant... Per tant, depèn molt de la motivació personal de cadascú. És molt de la motivació i dels objectius que es marqui cadascú. Que a vegades anem molt enllà, no?, amb els objectius. Aquest també en parlàvem abans, no? Que allò, començar l'any precisament, nous objectius, faré esport, sortiria a córrer, ens els marquem molt amunt i, esclar, ens cansem. Potser el bo seria començar pel revés. Jo crec, mira, sí, perquè jo he tingut noies que m'han vingut al gimnàs i han començat a fer cada dia gimnàstica, peses i bici, i el·líptica i tot, i sempre els he dit, no comenceu tant de cop i amb tantes coses, perquè hi han durat un o dos mesos. Clar. Perquè, clar, ho fan tot, ho volen fer tot i es cansen, s'agobien i això. Ha de ser progressiu i a poc a poc. El tema del dopatge, com, així ràpidament, com us afecta? Bé, jo, com que no sé el que és per mi el dopatge, ni tinc ganes de saber-ho, no, a mi no m'afecta. L'únic que considero que la gent que s'ha dopat i que està provat que s'ha dopat i que està claríssim, bueno, aquesta gent castigada per tota la vida. I ho trobo enganyar-te a tu mateix amb una cosa, amb un esport tan saludable i que és com és l'atletisme, fer unes marques que tu saps que no les has fet tu, jo crec que la consciència és que bueno, no la poden tenir tranquil·la mai a la seva vida. És, bueno, és suïcidar-se, això, per mi. Deixa'm una última cosa. Va, que ja acabem. És que és el meu món. Hem vist abans, comentàvem que surt aquí el buf la imatge de Castells, que és una passió que portes anys, dècades fent. Com el fet de ser atleta i de tenir aquesta agilitat, com es tradueix això a l'hora de fer castells? T'ha servit? Sí, sí. Una persona que és atleta i fa castells té molt a guanyar. Clar. Té molt a guanyar perquè físicament estàs molt fort, estàs prim, fort i tens molt coco. I per fer castells, ja ho diuen, força, equilibri, valor i seny. Clar. Vull dir, el seny quasi més que la força de vegades. I també potser al revés, no? També per qui vulgui practicar atletisme, sí. També li deu anar bé fer castells. Sí, sí. Jo, bueno, jo de fet ho vaig fer al revés, feia castells
Te'n vas anar a l'atletisme. I vaig anar a l'atletisme, però que, bueno, que després, al cap de no sé quants anys, vam fer un castell de dones, sense assajar, vaig pujar i pim-pam. També, pim-pam. Ja està. Molt de karma. Aquesta mitja marató s'ha acabat, sí. Has fet un temps rècord de 25 minuts. Sí, molt bé, molt bé. Gràcies per ser-hi, esperem que, vam, si poguessis arribar a aquesta primera marca, aquesta primera posició a la mitja marató del diumenge 26. Difícil. Gràcies i que tinguis molta sort. I Mariona. Estarem pendents de la marca de la Carme i que els nostres espectadors també estiguin marxem, pendents. Deixa'm recordar, això. Que tu no ho diràs. No. Que ens poden seguir per les xarxes socials, Twitter i Facebook, i també poden fer qualsevol suggeriment pel correu que veureu sobreimpressionat a les pantalles. Dit això, ara sí, ho deixem aquí. Esperem que hàgiu estat a gust i estarem pendents, com dèiem, de la mitja marató que se celebrarà a la nostra ciutat el 26 de gener. Fins aleshores, la setmana vinent tornem amb un altre Entre 3. Adéu-siau. Bona setmana. Adéu-siau.